Hola! Benvinguts un dia més al nostre canal de YouTube! Hauríem de dir l'hora? Què? Explica-ho tu. Avui venim amb una cosa impressionant, exasperant, il·limitant. De los creadores del Ice Bucket Challenge. Però nosaltres no som creadors. D'alguns que ho van crear. Sí. De los creadores del Mannequin Challenge. De los creadores del Mongen Challenge. Llega el Makeup Challenge. I a més, Ens vestirem a cegues. i a més, Calling Challenge. Sortir a la calle, tal qual has quedat. Estic molt nerviosa. Tapa'm els ulls. Ai, això és l'orella ja. Ai. Jo no em poso mai tant de maquillatge, Calli, que ara s'absorbeix. Fes-ho bé, sisplau. Quina puta merda és aquesta. Vols... No sóc la Belén Esteban, Ja està. Sois una banda de lo peor que hay. Però què collons m'has fet? Què ha pogut? Mira, sembla que hagi pintat un quadre. Vinga, trepi. Vinga. Aquí sombra de maquillate, un espejo de cristal en mírate. no sé si ho he de retocar o no, és com molt raro. Estic guapa, oi? És això, rieu perquè estic guapa, oi? Oh, què guapa! Ai, sembla carnestoltes, mira. És l'ull, no? Sí. És que, escolta'm, no trobo res que heu posat. Què estàs buscant? Bueno, faré un estil més Amy Winehouse. Ai, ara ho entenc tot. Clar, perquè jo no entenia què collons us passava. Així, llavors fas així de mà. Jo crec que m'odies i no m'havies dit mai. Anem a buscar les coses. Molt bé, començo jo, no? Sí. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Ten, ten, ten. Amb allò em poso això a sota. ¡Doblo! T'he d'abrigar. Sortim, eh? Va, Ai, no vull sortir. O sigui... va. No vull ser jo. Però podem anar a un lloc que hi hagi poca gent? Jo no vull viure això. No. Ploro tot, eh? Mira, vinga, la... Ens hem trobat una guapíssim, però clar, així... El yo saca. No m'agrada. No, somos así, que se anem disfrazadas. Ay, pobre. Mira,